Reflexió: màquines conscients 1. Xerrant Groller, si fóssim capaços d'identificar el psíquic en el món físic, podríem crear màquines conscients. Per exemple, si fóssim capaços d'identificar la visió subjectiva del color vermell com una forma determinada de corrent elèctric, llavors podríem fer que les màquines veiessin el color vermell, creant en algun lloc i moment aquesta forma determinada de corrent elèctric. Alguns humans han observat el cervell, però no hi han trobat l'ànima, perquè tal vegada per a un humà sigui impossible trobar l'ànima en el cervell d'un altre humà, ja que Déu ha fet que no hi tinguem accés. Crec que Déu ens ha ficat dins aquesta simulació o al·lucinació compartida. Llavors, si vius una al·lucinació, des de dins de l'al·lucinació no pots crear una al·lucinació per a una altra cosa que aparegui dins la teva al·lucinació, per exemple, una màquina. Crec que dins una al·lucinació tu no pots crear res que al·lucini. Qui al·lucines ets tu. Això és el que crec i no ho sé. Crec que hi ha aspectes de la realitat als quals els humans no tenim accés. Crec que hi ha coses que Déu pot fer i que els humans no podrem fer mai, però creure no és saber.